Bueno, aquest cap de setmana s'ha fet un pas molt important, que és alliberar el viaducte que restava per demolir, alliberar-lo de trànsit. El trànsit ja s'ha passat tota superfície, per tant, ja el viaducte queda com un element obsolet que no compleix cap servei. I per tant, es començarà a partir d'ara aquesta demolició. Ara comença aquesta segona fase, la demolició del segon viaducte. Aquesta fase ha d'acabar el mes de setembre. En principi, durant tot el juliol i agost, com obres d'estiu, es faran les demolicions del viaducte corresponent. A finals d'agost, principi de setembre, estarà pràcticament lliure de tambor.